Benvinguts a la 8a festa de la infància de les Franqueses del Vallès. Avui he vingut per explicar-vos què podem fer amb una caixa com aquesta. Vosaltres creieu que podem fer algun joc, una joguina o una activitat per passar una estona molt divertida amb la família? Creieu que sí? Doncs jo us ho ensenyaré a fer. Avui el que farem serà transformar la caixa en un joc. Primer de tot em presento, el meu nom és Anna i gràcies per convidar-me en el vostre canal. El que farem serà un Story Cubes transformant una caixa de llet, reciclant, reutilitzant un material. Sabeu què és un Story Cubes? Jo us ho explico. Un Story Cubes és un cub que té dibuixos i aquests dibuixos ens permeten explicar històries. En aquest cas tinc alguns exemples que he fet en els tallers de dibuixos per poder inventar-nos històries que potser són històries amb una temàtica concreta. Aquests són de la temàtica de la tardor. Per això hi ha la castanyera, hi ha un bolet i podem explicar històries relacionades amb la tardor. Aquest cub està ple de dibuixos, temàtica cinema. Són tots personatges que coneixeu perfectament, que segur que heu vist gairebé totes les seves pel·lícules. I els altres són dibuixos que estan inventats, com el cub que podeu fer vosaltres, perquè en realitat és un joc per passar-nos-ho bé fent-lo i també després jugant amb ell. De quina manera se juga? És possible que vosaltres hagueu jugat als Story Cubes, perquè és un joc que venen a les botigues de jocs, són uns daus petits i a cada banda del dau hi ha un dibuix. Doncs són aquests. Són els mateixos, però inventats i fets per nosaltres i molt més grossos, evidentment. I el que hem de fer és jugar amb un parell, ens imaginem que juguem amb aquests dos. La manera de jugar és llançar-los i quan els llancem surten figures que ens permeten explicar-nos una història. Potser juguem sols, expliquem una història amb cada vegada que surt amb el dibuix que ha sortit, o si ho fem en família o amb amics, cada vegada que li toca amb una persona explicarà una part de la història inventada. Pot ser inventada, pot ser lògica, il·lògica, absurda, pot ser una barbaritat. Ens podem permetre riure i passar-nos-ho bé amb aquesta activitat. Doncs el que farem avui serà aprendre a transformar aquesta caixa en un joc. Ara el que faré serà la càmera, la posaré de manera que pugueu veure com treballo i pugueu aprendre tot el procés per fer aquest joc. I al final de tot ens tornarem a trobar perquè m'acomiadaré de vosaltres. D'acord? Doncs vinga, prepareu les vostres mans que us explicaré quines són les eines que necessiteu per fer aquest joc i ens veiem d'aquí una estona. Fins ara! D'acord, un dels ingredients que farem servir per fer els Story Cubes és una caixa de llet. La caixa ha de ser amb la base quadrada perquè voldrem convertir-la en un cub. Per això necessitem que la base sigui quadrada. I a part d'això necessitarem una cartolina de color, necessitarem rotuladors, llapis, tisores i un regle. D'acord. Primer de tot començarem amb la base, agafarem el rotulador permanent i farem marques a 7 centímetres. Nosaltres hem mesurat la base fa 7 per 7, doncs farem marques a 7 centímetres. Una marca, dues marques, una a cada cantonada. 3 i 4. Ara farem una línia de marca a marca, excepte a un dels costats. Farem 3 línies i aquesta última la farem amb un color diferent. Doncs la faré en color rosa. Ja veureu el motiu perquè l'hem fet diferent, que en aquest cas serà que no l'haurem de retallar.
A partir de la línia de color rosa tornarem a fer una altra marca a 7 centímetres més amunt. I a partir d'aquí ja tot serà més senzill. Farem la línia igualment i aquí tornarem a tancar el quadrat. Una línia per aquí i una línia per aquí. Ara ja tot serà molt més fàcil. Jo, per anar més ràpid, faré servir un cúter, vosaltres podeu fer-ho amb tisora. Haurem de tallar amb cúter o amb tisora les línies de color negre. Per això tallaré tota aquesta continuada. Quan arribem aquí, com que ha canviat de color, no la retallarem i sí que retallarem aquesta, retallarem aquesta i aquesta l'acabaré amb tisores. I ara veureu el resultat. El resultat són dues peces i aquesta és la que necessitarem, la que farem servir per fer el cub, que té forma de cub, excepte per aquest cantó. Doncs ja veieu, no? La intenció és doblegar-la per la línia de color rosa que hem fet i així podrem tancar la caixa. Ara sí que té forma de cub, únicament que aquesta peça està així que es mou i haurem de tancar la caixa. Us explicaré un truc per aconseguir que aquesta peça no s'enfonsi. I serà amb un celo i posarem una part aquí i amb una altra, de manera que ja no s'enfonsa. I ara sí que podem continuar tancant tota la caixa i posem tota la cinta que necessiteu perquè quedi tancadeta. I ja tenim el nostre cub. Heu après a fer un cub que us servirà per aquest joc i us servirà per moltes altres activitats. Ja tenim un cub de 7 per 7. Perquè aquest cub sigui un joc, ens faltaran els dibuixos. Doncs anem a preparar els dibuixos. Per preparar dibuixos necessitarem una cartolina, el llapis i el regle. El cub fa 7 per 7. Nosaltres farem línies a 6 i mig, que sigui un pèl més petit. A 6 i mig, 6 i mig, 6 i mig, 6 i mig i 6 i mig. Veieu? Des de la línia 6 i mig fins a la següent, 6 i mig, i així ens podrem fer les horitzontals. Una horitzontal, dues i tres. Ara farem les verticals igual. 6 i mig, 6 i mig. A partir d'aquí, 6 i mig, 6 i mig. I crec que sortiran 4 línies. 6 i mig, 6 i mig, 6 i mig. Doncs ara juntem les línies que hem fet, una amb l'altra, i ara sí que tenim els quadrats. Ens sortiran 12 quadrats. Si sabeu, el cub en té 6, de manera que només necessitarem la meitat dels quadrats. Doncs agafarem una altra cartolina que ja tinc preparada amb els dibuixos i directament retallarem els quadrats que necessitem, que són 6. Li he fet uns dibuixos nadalencs i encara ens faltarà un que podem afegir. Doncs podem fer un dibuix d'un paquet
de regals. Ja tenim 6. I ara ja sabeu què hem de fer, oi? Amb les tisores anem separant cadascun dels dibuixos i els enganxarem en el cub. 2, 4 i 6. Perfecte. Per enganxar-los podem fer servir diferents materials. Podem fer servir cinta de doble cara si teniu, però el material que és més fàcil que tingueu és el celo. Doncs hi posarem el celo per sobre i amb un parell de tires serà suficient. Següent. Farem sempre el mateix. I com que el celo és transparent, encara que trepitgem el dibuix del cantó, no passa res. Igualment el celo ens permet impermeabilitzar-ho. Si volem omplir-lo tot de celo, ens durarà més temps el nostre joc. Ja tenim 3. L'arbre de Nadal. Ja sabeu, els dibuixos us els podeu inventar. Poden ser dibuixos del que vulgueu. 5. I l'últim, aquí, que és el paquet de regal. A partir d'aquí ja podem començar a jugar. Ja tenim fet el nostre Storycubes. Mireu, amb tots els dibuixos, motius nadalencs. Per poder explicar-hi històries. Molt bé, doncs amb aquest dibuix us deixo i torno a posar la càmera perquè em pugueu veure. Fins ara! Doncs ja tenim el nostre joc per jugar en família. Ja tenim el joc de Storycubes del Nadal, en aquest cas. Ja sabeu, vosaltres us podeu inventar els dibuixos. En aquest cas hem fet servir una caixa de llet que no necessitàvem, que l'haguéssim llançat. Hem reutilitzat un envàs. Hem fet servir una cartolina, algunes eines, llapis, tisores i la nostra imaginació. El resultat ha sigut fantàstic. Moltes gràcies al Departament d'Infància i Joventut de l'Ajuntament de les Franqueses del Vallès per convidar-me en aquest canal i gràcies a totes les famílies que heu estat aquí i que segur que passareu una bona estona fent aquesta activitat. M'acomiado de vosaltres i fins aviat!